Què passa, xavals? Aquí estem a un nou vídeo que no serà un vlog, bàsicament perquè eh, bàsicament perquè em costa molt editar i em fa part i volia descansar i pues portava uns dies sense editar cap vlog ni res. Avui és dia 16, divendres, i pues he dit, bueno, pues gravaré un vídeo normal, com si fos jo un puto youtuber. Que no. Jo si sóc algú, sóc una bloguera de moda. I això, vinc a parlar de viatjar sol per primera vez i tenint 18 anys, also. I espero que se'm senti bé, perquè ja ven, però he posat la càmera d'alguna manera perquè no li toqui molt al vent, així que això espero. Estic cansat perquè acabo de fer una de caminades que flipes, però bueno, el vídeo. Bueno, pues aquest viatge, primer, o sigui, un viatge d'aquesta manera no el fas així en plan, bueno, pues mira, me voy, vull fer un viatge llarg, no, o sigui, hi ha un motiu, bueno, almenys per mi. Pues resulta que a l'estiu, quan s'acabava l'estiu, vaig decidir, gràcies al Guille, que em va obrir les portes a aquest nou món de treballar per allotjament a diferents països, i vaig decidir pues, fer un viatge aquest any i no anar a la universitat, aniré l'any que ve, i fer un viatge llarg i mirar, aprendre anglès i aquestes cosetes. I pues, vaig veure que amb la visa aniria al final a partir del gener al febrer cap a on sigui que volia anar, que va arribar a ser Nova Zelanda. I pues, durant aquell temps, no, jo a l'estiu tenia moltíssimes ganes d'anar i llavors, com que quedava tant, pues em vaig oblidar i anava passant el temps i, bueno, jo anava fent-lo de la visa, anava traient-me la visa i aquestes coses que tarden una mica, però no, era com quedava super lluny, saps, això de Nova Zelanda, i anava tirant i perfecto, i bueno, a l'octubre-novembre estava una mica de bajón perquè era una mica... no tenia moltes coses a fer i no sé, estava una mica de bajón. Després ja al desembre ja vaig trobar treball i vaig treballar fins a mitjans de gener i pues, bueno, desembre i gener va estar bé, normal, a veure, amb la família, el Nadal i tot això, i llavors quan vaig acabar de treballar, doncs aquell període entre mitjans de gener i finals de febrer o mitjans de febrer, pues va ser una època en què volia anar-me'n però no, perquè estava molt bé, la veritat, estava molt bé a Barcelona, en plan tant amb la família, tant amb mi mateix i amb les coses que m'agraden, que són la meteorologia i la muntanya i tot això, no sé, jo m'ho estava passant molt bé aquest últim mes i en part em feia... Ui, ho sento pel vent. Bueno, en part em feia una mica de pal anar-me, no mentiré, és que és veritat, estava en plan, ara mira que estava bé ara, i ara m'he d'anar. Però sabia que era un canvi, o sigui, que aquest viatge no tampoc seria un viatge de... O sigui, al que estàvem acostumats, no sé, almenys al meu entorn, amb els meus amics i tot això, són viatges d'una setmana o 2 setmanes i pues et passes ràpid i t'ho passes bastant bé perquè fas moltíssimes coses, però quan és un viatge tan llarg i te l'has de muntar tu sol, pues la cosa canvia i ja t'adones que no serà tot tan xupi-guai, tan brutal, però bueno, ja va arribar
al dia i tal i qual, i pensava el mateix, lo de que, joder, que palo. O sigui, en part sí, perquè dius, buah, vaig a Nova Zelanda, però dius, buah, mira que estava bé aquí. Però bueno, bueno, vaig arribar a Auckland, tal i qual, i a Auckland va ser una caca perquè, claro, és que era una puta ciutat, és una ciutat, i és avorrit, que és una ciutat. I l'ambient era normal, no sé, però no era diferent a Barcelona. O sigui, jo em sentia com en plan, estic superlluny de la meva casa, però gairebé al mateix lloc. O sigui, és un lloc molt... és com... almenys la Illa Nord, els jocs que he anat són bastant, diguéssim, comercials, com si no haguessis viatjat molt, si haguessis anat a un altre país d'Europa. I això, a Paihia pues, estava una mica així encara amb aquest rotllo, tot i que el joc era molt xulo. És el primer bloc, crec que és... No, el primer bloc és quan arribo, pues el segon bloc. I pues, estic ahí una mica... Bueno, però vaig anar... Igual que a Auckland, vaig anar a Waiheke Island, que era super guai, i vaig anar a Opotehe Island de Paihia, que també estarà molt guai, on vaig veure la manta i tot això. O sigui, hi havia coses que eren molt guais, que són les típiques coses... que són les coses que són de viatjar, en plan, que són diferents i tot això, i està molt bé. Però després, perquè com que no tenia ni puta idea i pues, és el meu primer viatge i no sabia com agafar les dates i tot això, pues vaig agafar anar a Hamilton, que és una ciutat interior, o sigui que no té platja, i és una ciutat però que no té tanta vida, està bastant apagada, una setmana. I claro, allò va ser bastant en plan... És que en plan, hi havia molts pensaments de joder, però per què? O sigui, per què estic fent aquesta merda? Però mentre anava passant el temps i coneixent a gent i tal, pues anava millorant. I bueno, vaig anar a fer surf, i això va estar molt bé. No sé. I bueno, era una mica... És que era com una rutina. Aquella setmana va ser com la rutina, però a Hamilton. I dius, però mierda, o sigui... La veritat, era molt avorrit, Hamilton és molt feo, no nego Hamilton. I després de Hamilton, pues això, vaig arribar a Rotorua, sí, i va estar bastant guai. Encara no he vist el vlog, hòstia, és que... que palo, Però és que ja et dic, va estar bastant guai, ja ho veureu. Però ahir ja començava... Tenia una mica menys de bajón, però ja començava a dir, hòstia... O sigui, en plan, disfruta tot el que puguis, i punto, i viu el momento, no? I tot això. Perquè ja us dic, hi ha moltes preocupacions quan vas sol, o sigui, són el transport, els diners. Els diners és que tot el rato estàs me cago en la puta, que no vas bé de pasta, no vas bé de pasta. El menjar, tot el rato t'has de fer el menjar, no t'ho pots tornar ni tot això, o sigui, viatjar sol, ja us dic, té les seves coses bones, les seves coses dolentes. Però bueno, Rotorua pues ja ho veureu, però bueno, això va ser bastant normal. Però anava millorant, millor que Hamilton segur. I després ja vaig anar a Turangi, que va estar allà sí que vas començar ja he començat, perquè tampoc fa tant, a pillar el ritme, a pillar això de estar més pel moment, que no para. I en una setmana és que faré, i en els diners, i tal, no, ja és una mica acostumar-se. Sí, jo crec que és això. I aprendre a estar sol, i també l'idioma, és veritat que no ho he dit, l'idioma, clar, jo sé una mica d'anglès, però no el domino, i punto. I pues em costa, o sigui,
si em parlen de cara i a mi, ho entenc bastant. I si parlen lent, dues persones les entenc. Però si em parlen com si fos anglès, és que dic, perdona, com? És que igual que em van preguntar, cert que a Nova Zelanda tenen un accent de merda. Això ho he de dir, tenen un accent com si fos el chileno del castellano. I pues, bueno, a Turangi ja veureu que va estar bastant guai. Hòstia. I a Turangi ja veureu que va estar molt guai. Serà... Faltaran uns dies per veure aquell vídeo perquè encara no he fet el 5 i aquest és el 6è. Ui, que asco. I bueno, ara ahir vaig arribar aquí a Napier i bueno, pues vaig millorant, o sigui, vaig portant-ho millor. Dic, més que millorant és com porto el viatge d'anar sol, no? Com porto viatjar sol, pues ho vaig millorar. Però bueno, això joder, quan ven això, pues mira, el tenir 18 anys millor, així ho aprenc ja ràpid, però és que ho aprens a palos, o sigui, ho estic aprenent com en plan, perquè clar, ja us dic, és molt diferent viatjar mesos que viatjar 2 setmanetes o una setmana i res. Això és per mi lo subjectiu, o sigui, per mi aquesta ha sigut les meves primeres impressions de viatjar sol, d'estar viatjant sol. I bueno, si li posés una nota li posaria un 7 de 10 sobre 10, perquè o sigui, el primer cop que viatja sol. Potser després dels següents viatges, jo què sé, tio, ni puta idea. Però de moment és una mica dur. Però bueno, com ja us he dit, pues vaig aprenent a estar sol i a tot això, a viatjar en plan amb autobús, a fer-me menjar cada dia i a no fer el mateix, claro. No em faig el mateix, però que canvia i tot això i no sé. Estic aprenent a viatjar sol, és una experiència, està molt bé, però és difícil, no... O sigui, la gent que compara viatjar amb el transcurso de la vida, pues té raó, perquè no tot són florecillas. Tu viatjar diràs, oi, per què compares viatjar amb la vida si viatjar t'ho passes de puta mare i jo aquí estic amb la rutina passant-ho malament? Pues no, viatjar en mayúscules té moments de tot. Ja ho veureu, Turangi jo crec que va estar tot super guai, menys l'arribada, és que la motxilla pesa un colló, tio. Però bueno, aquí s'acaba. A veure si en uns dies ja tinc el puto vídeo nou, Block 5. Aquí s'acaba.